El Dani és un jove de 16 anys que visita l'empresa Indra per trobar-se amb la Karina, que treballa al Departament de Recursos Humans. Tots dos participen al projecte Coach, una iniciativa de la Fundació Èxit que tracta de formar el personal d'empreses multinacionals líders i socialment responsables perquè es converteixin en voluntaris corporatius per donar suport a joves amb dificultats. Yo me siento muy, muy plena, muy agradecida, en el sentido que él, gracias a su esfuerzo, ha logrado metas concretas, ¿no? El aprobar los exámenes, es ver que tus palabras se convierten en hechos. És l'exemple del Dani, que va deixar l'institut. Aquest any estava fent un curs pont per accedir a l'FP, però les seves notes no eren bones. Des del centre educatiu on estudia el van adreçar aquest projecte i durant dos mesos la Karina ha treballat amb ell. Fueron dos o tres herramientas de qué materia le costaba, los estudios y todo, y fue decirle, ¿no?, que le pregunte a la tutora o cómo estudiar matemática, cómo resumir, ¿no? Y también decirle que esto era un día a día. Desde el primer momento encajemos muy bien. Entonces, como me explicó las cosas, ¿no?, el hacerme creer en mí mismo y que pueda hacer lo que yo quiera, lo que yo logre. Trabajando se puede. Entonces, estudiaba todos los días. Gràcies a aquest programa, el Dani ha aprovat els exàmens d'accés a l'FP i ha descobert l'habilitat que té amb el dibuix. Ha passat de no voler estudiar a començar a construir el seu futur professional.